Amb l'arribada de l'estendard de la comissió i de la seva presidenta al centre de l'escenari, donava inici l'exaltació de la falla a plaça del Mercat. Els primers a desfilar per la passarel·la foren els membres de la junta directiva. Delegada de Decorats, el grup d'homes i dones que fan possible l'activitat de la comissió durant tot l'any. Delegats de Junta Local, Jesús Rubio Benavent i Carmen Llopis Crespo. El primer moment important de la vesprada arribava amb la pujada a l'escenari dels dos màxims representants infantils de la falla Plaça del Mercat per a les falles de 2019. President infantil, Adrián Higueras i Carrasco, i la fallera major infantil és Leire Bravo i Cobo. Ara sí, els dos a l'escenari, la parella que representarà la comissió infantil de la nostra falla. La il·lusió a les seues caretes i els nervis que estan ahí, però són de felicitat. Vos ho van a dir molt al llarg de la nit, però sabem que ho aneu a fer estupendament durant aquest any. Leire i Adrián van ser els encarregats de rebre les parelles que formen l'acord d'honor infantil de la falla Plaça del Mercat. Una vegada finalitzada la desfilada dels infantils, començava la dels majors. I en la comissió major de la falla Plaça del Mercat per a les falles de 2019, la més alta representació recau en Alicia Amor i Canese. Ella és la seua fallera major per al present exercici. Alicia, això que ara mateixa sents al cor és emoció i orgull. Tota la teua comissió, amics i familiars estan al teu costat en un dia tan important per a qualsevol dona valenciana. Estem segures de que ho vas a fer com tu només saps, amb alegria i dedicació, deixant la nostra falla en el lloc més alt. Alicia, juntament amb Marina Rubio, presidenta de la comissió, foren les encarregades de rebre a l'acord d'honor major. Amb la comissió dalt de l'escenari, però amb la decoració preparada encara amagada darrere de les cortines, es feia la foscor a la Casa de la Cultura per a donar pas a l'obertura. Balls i consignes per la igualtat i la diversitat foren el fil conductor d'un moment que deixava Adrián, Leire i Alicia com a màxims protagonistes de l'acte. 2019, Leo, Leire, Bravo i Cobos. Fallera major, any 2019, Alicia, Amor i Canese. El primer a rebre el seu distintiu que li acredita el càrrec va ser Adrián, a qui li era imposada l'escarapela de president infantil. Una escarapela que rebia per segona vegada consecutiva, ja que repetia el càrrec. Avui és el dia de nostres falleres majors i és un orgull acompanyar-les en aquest escenari i durant tot el seu reinar. Leire, està sent un any molt bonic. I és un plaer estar al teu costat. El que em queda per viure va ser molt emocionant. T'has guanyat el nostre cor. Alicia, aquest és el teu any. Estàs complint el teu somni de fallera major. I d'Adrián a Leire. La presidenta de la comissió li imposava la banda de fallera major i ja amb ella dedicava unes paraules al públic. Quiero dar las gracias a todos por acompañarme en este día tan especial para mí. Mi falla me conoce desde bien pequeñita y he crecido con vosotros. Adrián, gracias por acompañarme en esta aventura y estoy segura de que va a ser un año inolvidable. Ali, a tu lado las cosas son más fáciles porque tú me das la seguridad y tranquilidad que necesito de mi responsabilidad como fallera mayor infantil. Mi presi favorita, Marina. Si no estuviera a tu lado, mi madre no me hubiera dejado estar aquí. I dels infantils als majors. Li arribava el moment més esperat de la vesprada a Alicia, a la qui li era imposada la banda de fallera major de les mans de la presidenta de la comissió. Si tuviera que describir a la gente de mi falla, la describiría con tres palabras: generosos, trabajadores y magníficos.
Quiero daros las gracias por darme la oportunidad de poder estar aquí y poder representaros. Quiero dar las gracias a todas y a todos los que os habéis vestido y habéis decidido acompañarnos, a Adrián, a Leire y a mí, este día tan importante para nosotros. Adrián, Leire, dos pequeños terremotos, pero a la vez risueños, dulces y alegres. Estoy muy orgullosa de vosotros y espero que compartamos un año increíble. Marina, presidenta y sobre todo amiga, gracias por todo lo que haces y por todo el apoyo que nos das. Amb els tres protagonistes ja exaltats, li arribava el moment a la presidenta de la Comissió Fallera de la Plaça del Mercat de dirigir unes paraules al públic present. Adrián y Leire, sé que cuando tuvimos el acto de proclamación dijimos que era el momento en que todo empezaba. Bueno, pues realmente empieza todo hoy. Adrián, el año pasado ya estuviste conmigo. Eres un magnífico presidente, lo fuiste ya el año pasado. Sabes todo lo que tienes que hacer, no hace falta que te explique nada. Y llegas a los actos incluso mucho más tranquilo que yo. Leire, como ha dicho Laura, todos te vimos crecer en la falla. Has sido fallera desde pequeñita. Y tenía que llegar el momento en el que fueras fallera mayor infantil. Estoy segura de que los dos lo vais a hacer fenomenal. Ali, te podría decir muchas cosas. Voy a darte las gracias en primer lugar por haber querido compartir este año conmigo. Y simplemente te diré que ya sabes que mi familia es tu familia. Seguidament a Marina pujaren a l'escenari el regidor de festes i l'alcalde. El primer a prendre torn de paraula va ser Fran Esteban. Adrián, que ja te conegam, de l'any passat, estos parlaments ja s'estan fent famosos i eres un xiquet que ho fas molt bé i que dus en la teva sang les falles. Enhorabona i gaudis del teu any. Leire, tens que aprendre i gaudir aquest any també perquè és el teu i tens que aprofitar com a fallera major infantil. I això en la falla del mercat és molt important. I Ali, ja ha aplicat el moment, 6 anys encara que parega que no, però ja són, va estar en la comissió, te dono l'enhorabona per haver estat i integrar-te també en una comissió del nostre poble i endavant, és el teu any i gràcies per fer el que fas. I seguidament al regidor de festes va parlar l'alcalde. Que una falla es preocupe no només per divertir-se i per fer les falles, sinó que els valors també dominen la vida del dia a dia del vostre casal i de la vostra comissió és molt important i per això Marina, vos dono l'enhorabona, seguiu aixina i per al que vos faci falta vos teniu al vostre costat. Vos faig una crida que s'ho passeu bé i que tots els poblans participin de les festes, de les falles del 2019 i simplement això, donar-vos l'enhorabona i que s'ho passeu bé. Esta presentació de la falla Plaça del Mercat per a l'exercici de les falles de 2019 també va ser la primera presentació fallera per als nouvinguts a la comissió. Els representants de les festes del Rosari i del barri de Sant Josep tampoc faltaren a l'exaltació de la falla Plaça del Mercat. Per a finalitzar l'acte, pujaren a l'escenari la resta de comissions falleres, juntament amb les Corts d'Honor i falleres majors de la Pobla, Noa Roc i Beatriz Gallard. La següent exaltació a la Casa de la Cultura tindrà lloc el dissabte 15 de desembre, amb la presentació dels representants de la falla Plaça Sant Jaume.